Avui és Santa Apol·lònia, la patrona dels dentistes. Aprofito aquesta efemèride per felicitar-vos a tots i per fer una petita reflexió del que ha estat aquest últim any. No puc començar aquest missatge sense fer una menció especial i molt sentida pel nostre company de junta i col·lega de tots vosaltres, el doctor Enric Pou, que lamentablement ha traspassat recentment. Ens deixa una pena molt gran, ens deixa un buit encara més gran, però també ens deixa un record inoblidable. El trobarem a faltar. Des d'aquí, reitero en el meu nom i en el nom de tots el meu condol als amics i familiars del doctor Pou i en especial a la seva vídua i a les seves filles. Aquest 2022 hem vist com la pandèmia i les seves conseqüències cada vegada estaven més controlades. Però encara no podem cantar victòria. Hem d'estar alerta, no ens podem adormir. Hem de mantenir encara més els nostres protocols i estàndards de qualitat perquè aquesta malaltia no es transmeti en l'àmbit sanitari. Recordem també que aquest 2022 el col·legi ha estat, com sempre, al peu del canó per defensar amb mà ferma aquesta professió que tant estimem. Volem que s'exerceixi en pràctiques honestes i honrades, com cal, com no pot ser d'una altra manera. En un altre ordre de coses, estic molt content perquè aquest any el Premi Santa Apol·lònia s'ha atorgat a un professional de prestigi reconegut i de llarga trajectòria i, a més, un bon amic, el doctor Ernest Mallat. Aquest dissabte 11 de febrer li lliurarem el premi a la seu del nostre col·legi, en l'auditori, i us hi esperem. Tots hi esteu convidats. Entregarem també en aquest acte els premis a la segona edició del Premi Científic, perquè seguim amb la nostra tasca de promoure la recerca en l'àmbit de l'odontoestomatologia des de Catalunya. Hem incrementat notablement l'oferta formativa en el curs acadèmic, amb cursos, amb jornades, amb postgraus, tant presencials com telemàtics, que organitza la Societat Catalana d'Odontologia, amb la que hem signat un acord de col·laboració. I avui, Dia de l'Odontologia, aprofito també per animar-vos a seguir de prop l'última acció de comunicació, la creació del canal de televisió en línia TV Dents, a través del qual divulguem continguts en vídeo relacionats amb la higiene i salut bucodental perquè arribi a tothom d'una manera comprensible. Per acabar, no vull deixar de fer un balanç de la feina feta per la Junta de Govern en l'últim any. Estic convençut que anem en la direcció correcta. Seguim la línia de treball que ens vam marcar i que sempre ens ha caracteritzat. Estem gestionant les finances del col·legi d'una manera rigorosa, prudent, austera. Portem l'eficàcia i l'eficiència com bandera, perquè aquestes comptes són les comptes de tots vosaltres. Estem complint el nostre compromís de reduir el deute, de baixar la quota, de mantenir i fins i tot incrementar els serveis al col·legiat. L'economia és la nostra obsessió i el col·legiat la nostra raó de ser. Hem de fer un col·legi més poderós, més seriós, més inclusiu, on tothom hi tingui cabuda. Tots som COEC, tots som el Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Companys i companyes, bona diada de Santa Apol·lònia.